Cares noves i il·lusió al primer entrenament de l'Hospi 2025-2026. Tant els jugadors com el cos tècnic són conscients que aquesta no és una temporada qualsevol i que tota la ciutat confia que el nou projecte del Centre d'Esports d'Hospitalet arrenqui amb bon peu. L'objectiu de l'ascens sobrevola l'estadi municipal, però l'entrenador Cristian Gómez vol que els seus pensin partit a partit. Gana San Cristóbal, eso es lo primero que tengo en la mente y vamos a trabajar en pretemporada duro para ello, para llegar preparados. El objetivo lo sabe todo el mundo, no hace falta decirlo, pero quiero quedar lo más arriba posible, pero el primer partido es el importante. En la primera presa de contacte, el míster ha demanat valentia i jugar sense por a ser protagonista i tenir la pilota. A més, els riberencs intensificaran el treball físic per afrontar una temporada que es preveu especialment disputada. Són setmanes d'adaptació a l'equip, per conèixer-nos, per agafar mecanismes del míster i bueno, segur que aquestes 6 setmanes, 6 i 7 entre comença la Lliga, ens servirà per agafar aquests automatismes i la idea que vol el míster. Al final tindre una persona com el Cristian dintre del vestuari amb el dia a dia ens aportarà moltíssim, tant a nivell de futbol com a nivell humà. És una persona de Déu, per tant jo crec que només podem treure coses positives en aquest aspecte. Molta il·lusió, amb moltes ganes de tirar cap amunt i de que l'Hospitalet arribi com a mínim a segona federació. El 30 de juliol comença la pretemporada de l'Hospi davant el Sabadell. Per veure els riberencs a l'estadi caldrà esperar fins al 13 d'agost contra l'Espanyol B. El Sant Cristóbal serà el primer rival dels hospitalencs a la Lliga el 7 de setembre.